Però volem començar ja a saludar el nostre convidat. Les converses per intentar formar govern a Espanya s'han desbloquejat. Avui Pedro Sánchez i Pablo Iglesias han parlat per telèfon i han quedat per veure's a soles abans de Setmana Santa. És a dir, la setmana que ve o tot estirar encara el que queda d'aquesta setmana. També s'han repartit les reunions a diferents bandes. El PSOE i Ciutadans s'han trobat aquest matí amb Compromís per buscar coincidències i demà els socialistes, tots sols, se'n reuniran amb Esquerra Unida. El partit d'Albert Rivera està informat que faran aquests contactes bilaterals. Fins i tot han tingut una petita trobada amb Pedro Sánchez aquest mateix vespre. Per la seva banda, Ciutadans ha enviat una carta al Partit Popular per concertar també una cita dels seus equips negociadors, però els populars ja els han dit que no. I aquesta nit tenim al plató del Més 324 a un dels membres d'aquests equips de negociació, el senyor Fernando de Páramo, diputat, secretari de Comunicació i portaveu adjunt de Ciutadans al Parlament de Catalunya, al qual passem a saludar. Què tal, Fernando? Què tal? Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Tenim diverses qüestions, algunes de política catalana, d'altres de política espanyola, però apel·larem justament a això, el seu paper també com a la seva presència a aquestes taules de negociació a Madrid a l'hora de buscar un perfil per poder investir un president al govern d'Espanya. Parlem, encara que siguin uns minuts, d'aquesta polèmica entre Inés Arrimadas i el president de la Generalitat. El president de la Generalitat els acusa a vostès d'utilitzar els funcionaris, de fer servir els funcionaris com a arma política, i vostès, Inés Arrimadas, diu també que s'està forçant els funcionaris a utilitzar-los, fent referència, en el cas de la Diputació de Barcelona, que ha anunciat als seus treballadors que els pròxims mesos pagarà els impostos a l'Agència Tributària Catalana. No? Qui utilitza qui? Bueno, qui ha fet aquest anunci, com bé deia vostè, ha sigut el govern, ha sigut el conseller Junqueras o el propi president de la Generalitat, no ha sigut Ciutadans qui ha fet aquest anunci amb la Diputació. Que no és, de tota manera sembla que no és il·legal, no? Es pot pagar els impostos a l'Agència Tributària Catalana perquè al final després acaben passant... Sí, nosaltres no estem parlant d'una il·legalitat, de fet ho ha dit la senyora Arrimadas avui amb el ple. Nosaltres el que creiem és que no s'ha d'utilitzar els funcionaris, perquè els funcionaris han de ser imparcials, han de treballar amb llibertat. Si voten a Junts pel Sí, voten a Ciutadans o voten al partit que votin, no? I això és un principi democràtic de tots els estats. Jo crec que també a Catalunya hem de ser democràtics amb els funcionaris que són públics i que són de tothom, de tots els ciutadans. Com veu la legislatura? Perquè els mesos avancen. Avui hem sentit també Neus Munté, la consellera de Presidència, dient que el govern no li tremolen les cames, que d'aquí a 16 mesos estarem a les portes, hauran situat a Catalunya a les portes de la independència, llavors serà qüestió de la ciutadania, de veure si obren la porta i la creuen, o si, bum, la tornen a tancar sí. I tornem a començar. Bueno, l'altre dia va dir el contrari, no? I també el president Mas va dir que no, que això no donarà temps en 18. En 18 mesos l'altre dia, i també ho va dir el propi president Puigdemont. No? Jo crec que s'estan acabant les fites històriques, la primera va ser aquest 11 de setembre, el 9-N i aquestes fites que està fent l'independentisme, però que hi ha un moment en què s'acaben. No? Nosaltres parlem de que són dos mesos perduts, perquè podíem haver fet doncs, moltes reformes que necessita Catalunya, i nosaltres tenim la mà estesa, Junts pel Sí, li hem dit molts cops que si volem parlar de sanitat, d'educació, de problemes que tenim tots els catalans, estem encantats de fer-ho amb ells com a oposició leial. Però clar, si parlen de saltar-se la llei o del seu procés independentista, allà on ens trobarà. Ja sap la gent el que pensa Ciutadans d'aquest tema, no li explicaré jo a vostè aquesta nit. No, però també em fa pensar això que diu vostè, que justament el primer ple ordinari al Congrés dels Diputats, la primera qüestió no ha sigut ni la sanitat, ni l'ensenyament, ni la pobresa a Espanya, sinó és la unitat d'Espanya, que és també una mica paradoxal, no? És una cosa que està reglamentada i articulada, sembla que és l'article 2 de la Constitució espanyola, vull dir que no sé si cal votar per insistir en la unitat d'Espanya o si es buscava, en fi, no sé, fer un acte més dins del que pugui ser una precampanya electoral o aquesta fase de negociacions que dèiem per formar govern. Sí, jo estic convençut que els meus companys al Congrés parlaran de tot i de totes les mesures, però és que desgraciadament aquest tema està a la taula i està present a la política espanyola. Tant de bo que no tinguéssim que estar parlant cada dia d'això i podem parlar de sanitat, d'educació, però qui està fent un desafiament en aquest cas és el senyor Puigdemont i el seu govern, no pas Ciutadans. I nosaltres hem portat aquesta proposta al Congrés per veure també què volen fer la resta de partits i per saber també doncs què farà Podemos amb aquest tema, per exemple, o què farà el Partit Popular, que també va fer una abstenció a una altra de les votacions, una cosa una mica estranya, i també volíem saber aquest resultat.
Tant de bo que poguéssim parlar només dels temes que preocupen els catalans i el conjunt dels ciutadans d'Espanya, però clar, estem en un moment on el tema de la independència, com bé saben, doncs està cada dia amb el tema polític. No? I la sortida, perquè no sigui cada dia un del tema polític, passa per un referèndum? O vostès justament, ara que fa dos dies Pedro Sánchez va entrevistar amb el president Puigdemont, el que estaven amatents és que no hi hagués cap mena de... ni d'insinuació de sí, no patiu que això ja ho acabarem pactant? Sí, nosaltres el que li vam dir al senyor Pedro Sánchez és que tenim un acord signat. Ell es pot reunir amb qui vulgui, i de fet nosaltres que es reuneixi amb el senyor Puigdemont ho trobem normal, perquè això és normal, en un país normal hauria de ser doncs, que cada dia o cada cert temps doncs, el president d'una comunitat autònoma amb un secretari general d'un partit tan important com el Partit Socialista, doncs això és normal. Ara, el tema és que hi ha un acord signat i allà es parla d'una sèrie de requisits que entre ells està el tema de la unió i de la igualtat que el Partit Socialista va fent i que també ho fa Ciutadans. Nosaltres no creiem que sigui la solució fer un referèndum per separar els espanyols de la resta, no? Nosaltres creiem que el que s'ha de fer són reformes. Tampoc creiem que parlar només de la llei, com fa el Partit Popular, i només de complir amb el Constitucional, sí, sigui la solució. O sigui, jo crec que s'ha de fer reformes i també complir la llei. I aquestes reformes són les que nosaltres volem portar amb el Congrés, perquè som el partit d'origen català amb més diputats a la història de la democràcia, al Congrés dels Diputats, i això ho volem posar en valor i volem treballar també per Catalunya, per Solsat. De fet, la discrepància venia per aquí, no?, a l'hora de reforma de la Constitució, que la seva moció... quedava més clara per intentar això, reconduir aquesta qüestió, per millorar l'encaix de Catalunya, o com es vulgui dir, i que aquí el PP no està per aquesta opció. És a dir, que aquesta reforma de la Constitució, si el PP diu que no, si s'hi posa de cul, no prosperarà mai. Serà difícil. Nosaltres creiem que per solucionar aquesta situació que tenim a Catalunya en aquest moment hem de parlar de reformes. Això és fonamental. S'ha de complir la llei, perquè en democràcia la llei és molt important, no? Perquè sense llei no hi ha democràcia. Però... no solament posar la llei com a requisit, que també, sinó reformes estructurals, que jo estic convençut que si Espanya funciona, si no hi ha tanta corrupció, si no hi ha senyors que estan aforats, com veiem a la Rita Barberà, per no comparèixer, si veiem que hi ha indults a polítics que són corruptes, si veiem tot això, jo entenc que molta gent aquí es vulgui independitzar de tota aquesta corrupció i de tota aquesta forma de fer política. Per això nosaltres volem canviar també la forma de fer política. Estic convençut que molta gent, que abans no era independentista, es tornarà a reenganxar amb aquest projecte comú que nosaltres volem engegar. No? Creu que es pot fer això, que es pot fer marxa enrere, diríem. Bueno, nosaltres el que creiem és que si canviem coses que no funcionen a Espanya, estem convençuts que hi haurà gent que es tornarà a reenganxar, com deia abans, amb aquest projecte, perquè s'han fet les coses molt malament també des del Partit Popular i el Partit Socialista. I creiem que una de les fórmules per canviar la situació que tenim a Catalunya és fer reformes a Catalunya, cosa que el senyor Puigdemont encara no vol, i també a la resta d'Espanya, perquè el tema dels aforaments dels polítics corruptes, que jo crec que és una cosa que estarem d'acord, independentistes i no independentistes, el senyor Puigdemont tampoc vol fer canvis en matèria d'aforaments. I a nosaltres no ens agraden els privilegis polítics en el segle XXI. Parlem d'aquestes negociacions per mirar de formar govern a Espanya, per el govern de la Moncloa. Hi ha previst una trobada ja entre Pedro Sánchez i Pablo Iglesias. Això els neguiteja? No els fa por que quedin aïllats al final entre si ara prosperés aquest pacte que vostès poguessin quedar-ne despenjats? No, perquè és impossible que prosperés el pacte amb els senyors de Podemos, no perquè tenim res personal amb Podemos, sinó perquè hi ha un acord signat. I amb aquest acord es parla, per exemple, de no pujar els impostos. I Podemos ja ho ha dit, és legítim, però amb el seu programa diuen que volen pujar els impostos. Parlen de 96.000 milions de despesa que volen ficar a tots el conjunt dels ciutadans. Es parla de fer referèndums separatistes, que Podemos sí que el porta al seu programa i el Partit Socialista i nosaltres hem signat que no ho farem, això, que farem reformes i una altra via. No? Per tant, Podemos hauria de deixar de ser Podemos per poder sumar amb aquest pacte. Potser, sense deixar de ser Podemos, igual diuen, no, però saps que de moment el referèndum ja el farem al final de tot i no ho facin, i que al final s'entenguin i aquesta entesa d'esquerres, diríem, es formuli i tiri endavant. És molt difícil perquè no només tenim el tema del referèndum, no? Sinó que hi ha temes de pes. Per exemple, el seu projecte econòmic. El seu projecte econòmic no és el projecte del Partit Socialista ni de Ciutadans. És a dir, ells tenen una concepció econòmica que és més semblant a Grècia i nosaltres no volem anar a una economia com la de Grècia. Hi ha temes també de pes en matèria social en les que no coincidim. Per tant, no solament el tema del referèndum, que és molt important perquè és el model que volem per al nostre país, però sí que també hi ha temes importants com l'economia, els impostos, la gestió de la cosa pública, on tampoc coincidim. No? Però
Conféssim que una mica sí que els deu neguitejar, perquè si no, tinc entès això, que Albert Rivera s'ha vist aquesta tarda en Pedro Sánchez, que no sé si és per dir que l'abraçada, el quadre de l'abraçada continua sent vigent, el tenim present, que l'abraçada no. Sí, a nosaltres ens agrada això. O sigui, l'abrazo de l'oso. A nosaltres ens agrada això de l'abraçada perquè estem en un moment de diàleg on és important parlar amb tothom. Nosaltres no li direm... S'han vist, no?, però aquesta tarda... Sí, s'han vist aquesta tarda en una reunió on s'ha ratificat tot el contingut d'aquest acord per si hi havia algun dubte. Però ja ho hem dit, nosaltres no li direm al senyor Pedro Sánchez amb qui s'ha de reunir i amb qui no, perquè estem en un moment que s'ha de parlar amb tothom i s'ha de dialogar amb tothom. Ara bé, hi ha un acord signat. Si al senyor Pedro Sánchez no li agrada l'acord i vol fer un acord amb Podemos, doncs trencarem el nostre acord i no hi ha cap problema, però ens hem compromès amb un contracte polític i ja la gent el conec i jo crec que hem de ser una mica seriosos amb aquest tema. Què els semblaria una reforma de les cotitzacions de la Seguretat Social de manera que quedin exempts de tributació els primers 500 euros de sou dels treballadors contractats indefinidament i que se'ls apliqui durant 4 anys, el doble que fins ara, i que la mateixa deducció quan hi hagi una conversió de contractes eventuals en fixes? No sé si això li agradaria, i li explico perquè li pregunto d'aquesta manera. Està fent vostè una pregunta d'examen d'economia de la universitat. No, això, amb aquest text, Mariano Rajoy, en una jornada que ha fet avui per parlar de política laboral, per bé que ha quedat una mica desdibuixat amb tot el tema de Rita Barberà, sembla que ho ha anunciat com per seduir-los, i no sé si... No sé si el seduiré jo dient-li això, però vaja. Sí, sembla un trabalengües, no? Una mica... El senyor Rajoy, la comunicació no és la seva millor arma, però sí que està clar que nosaltres volem parlar de reforma. Si el senyor Rajoy vol fer aquestes propostes, que podem parlar del contingut d'aquesta frase tan llarga que vostè ha llegit, però que sigui a la taula. Nosaltres volem fer una reunió amb el Partit Popular, amb els grups de treball, no per parlar de cadires, ni per parlar de qui serà el president, i que ells ja saben que només vol ser president, però volem parlar de les reformes. I nosaltres tenim un acord amb 200 reformes, i estic convençut que el Partit Popular hi ha coses que està d'acord, coses que no, però que ho digui. Miri, jo no estic d'acord amb tancar les diputacions, perquè tinc molts amics a les diputacions i no els puc dir ara que es vagin a casa. O no estic d'acord amb els aforaments, perquè tinc la Rita Barberà aforada i, clar, ara no la puc desaforar. Per tant, però això ho podem parlar a una taula i després hi ha coses que coincidim. Per exemple, nosaltres, amb el tema dels autònoms, volem baixar la quota dels autònoms als 50 euros i després que es pagui en funció dels beneficis, que és una mesura que es fa a tota Europa i que té tot el sentit del món. Amb això estarà d'acord amb el Partit Popular? Doncs que ho digui, volem parlar de reformes. Ell només vol fer una reunió amb els líders, com diu, per parlar de cadires i per parlar de qui serà el president. Perquè vostès els han plantejat això, una reunió d'equips, i el PP els ha dit que no, que els líders. Sí, perquè hem fet, així ho hem fet amb la resta de partits, hem fet reunions de treball, perquè nosaltres volem parlar de les reformes que s'han de fer. Nosaltres no volem fer reunions a porta tancada de líders per parlar de qui serà el president i quines cadires i el vicepresident. Això creiem que no és el moment de fer-ho. Hem de parlar de les reformes que volem posar en marxa, i això és el que ens ha votat la gent, perquè la gent va votar canvis, ja ho veiem amb nous partits que estem entrant al Congrés, i també ens han dit que hem de fer reformes profundes. Per tant, senyor de Páramo, vostè, que ja em diu que no creu que s'acabin entenent socialistes i Podem, tret que això, si s'entenguessin, significaria trencar un acord que s'ha fet públic, que s'ha firmat, que s'ha difós... Que l'ha votat el 80% dels militants del Partit Socialista, també, aquest acord. És a dir, que no és un acord que ens hem inventat en un despatx, sinó que està ratificat per la majoria dels militants d'aquest partit. Per tant, en tenim 123, faltarien... Què falta? Falta l'abstenció o falta que el PP s'incorpori, sigui a Mariano Rajoy, o no sé si sense Mariano Rajoy, a l'aliança que vostès ja tenen amb el Partit Socialista? Jo li haig de reconèixer que és difícil que el senyor Mariano Rajoy pugui encapçalar aquesta nova etapa política que ens està demanant la gent amb el primer tema, que és la corrupció, que és la primera preocupació amb l'ocupació que els espanyols tenen en aquest moment. Per tant, que el senyor Mariano Rajoy, que no ha fet cap reforma amb majoria absoluta, ara començarà a fer totes les reformes d'aquest document, és difícil. Però nosaltres tenim la mà estesa amb el Partit Popular, perquè creiem que encara hi ha 7 milions de persones que voten al Partit Popular. I nosaltres no podem tancar la porta a 7 milions de persones amb aquesta nova etapa política. Ens hauria agradat guanyar les eleccions als ciutadans, però no va ser així. Per tant, hem de dialogar, hem de parlar amb uns i amb altres, i això estem intentant. Aquests senyors no es volen ni donar la mà, el senyor Sánchez i el senyor Rajoy. Però nosaltres estem intentant fer aquesta feina amb 40 diputats, humildament, però amb molta humilitat, però amb moltes ganes també de canviar tot això. Si hi ha eleccions per Sant Joan, tenen opció de passar a ser més de 40. Hem d'acabar, senyor de Páramo, però deixem entendre com funciona Ciutadans. Partit català, que a més ara
És el partit de... Molta feina tenim. Però és partit de tota Espanya, però amb la direcció traslladada, diríem, no hi ha hagut un congrés que digui, bueno, és el partit de tota Espanya, és... Sí, nosaltres la direcció està... La parte por el todo, com va? Està a cavall, jo visc a l'AVE i visc a l'avió i estem contínuament Madrid-Barcelona, amb el propi Albert està també aquí a Madrid i a Barcelona, i ho fem d'aquesta manera perquè també és la nostra forma... És la mateixa la direcció de Catalunya que la direcció de tot Espanya? No, hi ha una direcció nacional que és l'executiva d'aquest partit, com funciona la resta de partits, aquesta executiva està formada per persones de diferents parts d'Espanya. Hi ha moltes que som d'aquí de Catalunya, amb aquestes persones, però hi ha gent... gent de Madrid, d'Andalusia, de Saragossa, d'Aragó, vull dir, de diferents parts d'Espanya. Però bé, estem Madrid-Barcelona perquè creiem que això també és novedós a la política, perquè com li deia abans, un partit que ha nascut a Catalunya i que ara té 40 diputats, això és el somni d'altres que ho van intentar i no ho van aconseguir, o dels propis convergents. Doncs molt bé, moltes gràcies, senyor de Páramo. Gràcies a vostè. Gràcies a Fernando de Páramo, que lògicament convidarem en altres oportunitats perquè l'activitat...